Fer-ho preferiblement a primera hora del matí, quan ens llevem. Estar en dejú, sense haver pres la medicació ni haver fumat ni begut begudes excitants, com cafè o te. Reposar 5 minuts abans en un ambient tranquil i lliure de pantalles. Tenir la bufeta de l'orina buida. Braç sense roba o complements que comprimeixin. Seure a una cadira còmoda amb les cames descreuades en un angle de 90 graus. Col·locar el manegot a 2 dits per damunt del plec del braç, recolzat sobre una taula amb el cordó en sentit de l'artèria. No moure's ni parlar durant la mesura. Anotar els registres a la llibreta de registre, amb la data i l'hora. El tensiòmetre ha de ser homologat i calibrat. Es desaconsellen els de canell, ja que són menys fiables. Portar els registres de les mesures al metge de família o infermera.